Nosaltres som un grup d'agricultors organitzats, som entre 12 i 15, per a donar servei als menjadors escolars. Treballem tot en ecològic i nosaltres entenem el producte ecològic des de dos punts de vista. Uno, el no utilitzar productes químics en la producció dels vegetals i de les fruites, i l'altre és la consideració social que li se dona a l'agricultor. Entonces, com nosaltres tenim el producte planificat des de les plantacions i sincronitzat amb les receptes escolars, és molt interessant des del punt de vista econòmic i social per a tot el que és el teixit agricultor. Aleshores, el que ens va manejar en un principi era unir-se uns quants llauradors per donar-nos força, per empoderar-nos una miqueta i treure avant i defensar-nos directament les nostres collites. I així fem molta venda directa, mercats de productors, però quan ja vam conèixer la Cuinatur es vam liar un poc més en tot això del menjador escolar. I clar, és una oportunitat tremenda per a nosaltres el poder tindre la collita ja col·locada amb molta antelació i produir allò que va a necessitar-se, amb la qual cosa se desperdicia molt poc i és absolutament convenient per a nosaltres. I des del punt de vista de la cuina, el tindre un producte tan fresc també és molt interessant. La Crisopa hem fet un molt bon equip de treball en Cuinatur, de manera que donem servei als menjadors escolars. Així a les Carolines venim 2 vegades per setmana i el cuiner arregla la necessitat que té en la cuina, ens fa la comanda i així és com treballem.